La respiració que farem avui és la respiració de foc. Si algú de vosaltres ha practicat el ioga o alguns pranayamas, segurament que haureu practicat també aquesta respiració. Abans de res us he de dir que si estàs embarassada o tens dubtes de que ho podries estar, no la podràs fer. És millor que esperis. És una respiració molt abdominal i és preferible que la evitis. La respiració de foc ens ajuda a energitzar, a pujar la vibració i al mateix temps fa que el nostre cos s'oxigeni de manera explosiva, tot el nostre flux sanguini comença a accelerar-se, a repartir aquest oxigen per tot el nostre organisme, fent que tinguem molta més energia disponible i que tot allò que ens molesta s'entregui, es desenganxi, es desincrusti de nosaltres i ho puguem deixar anar. Aquesta és l'actitud, aquest és el nostre propòsit i l'hem de tindre clar en tot moment. És una respiració que la fem amb el propòsit de pujar la nostra energia i d'aquesta manera també pujar les nostres defenses, el nostre sistema autoimmunitari, autoimmune, per poder fer front a qualsevol baixón d'energia, de defenses. Al mateix temps passem tota aquesta energia de la respiració, de l'aire, de l'energia disponible, la passem al nostre cos perquè se'n pugui beneficiar. És una respiració que la podeu fer en qualsevol moment, dintre de la vostra rutina diària d'exercicis o de respiracions, però és molt potent. És una vibració que puja de cop i es queda instal·lada. És com recircular tota aquesta energia nova, integrar-la en el nostre rec sanguini perquè tot el nostre cos físic se'n pugui beneficiar. La respiració de foc la podeu fer assegudes, en una posició que estigueu còmodes, posant una mà a la panxa o, si voleu, una mà al pit i una mà a la panxa. És una respiració que ja la coneixeu, que l'hem fet a un altre ritme. És la respiració que fem sempre en l'inici de les nostres meditacions, que és, si recordeu, al principi de totes les meves meditacions, us dic, respirem inhalant pel nas i exhalant per la boca. I si recordeu, sempre us dic, inhala pel nas, deixa que la teva panxa s'infli lleugerament, exhala per la boca i deixa que la teva panxa es contraigui lleugerament també. Aquest és el sistema. La respiració de foc és exactament igual, però amb la peculiaritat de que sempre ho farem pel nas. Sempre inhalant i exhalant, sempre pel nas. Poses una mà al pit, si vols, i l'altra a la panxa, o les dues a la panxa, o una a la panxa i prou. Us mostro sempre pel nas, inhalo, i al mateix temps que inhalo deixo que la panxa s'infli. I exhalo, també pel nas, i deixo que la panxa es desinfli. Si us doneu compte, és com si fóssim un fuelle, no sé com es diu en català, un fuelle, val? Inhalo jo i s'infla el fuelle, exhalo i es desinfla. Doneu-vos compte que si jo fes l'exhalació que faig pel nas i la meva panxa es contrau, entra cap dins, si la fes de cop, seria com si estigués prenent el sol i algú em xafés la panxa. Sortiria tot l'aire de cop. Aquesta és la filosofia d'aquesta respiració, és bup, això, bup. Inflo, plup, i fora. Inflo, plup, i fora. D'acord? Si us doneu compte, inflo,
La meva panxa, el meu melic, quan entra cap dins, fa que de manera natural aquest aire pugi i s'expulsi pel nas. I quan es relaxa, quan la panxa torna a agafar el seu volum, de manera natural agafo aire. És com si puc. En el moment que relaxo, que relaxo, de manera automàtica torno a agafar aire, d'acord? Fixeu-vos, expulso entrant el meu melic cap dins, si ho faig una miqueta més de pressa, i ho puc fer una miqueta més de pressa. Fixeu-vos que si ho faig més de pressa em puc permetre deixar de pensar en aquest cicle, si inhalo, que si exhalo, que si inflo, que si desinflo, perquè acaba sent un moviment automàtic. Com si prengués el sol i algú em xafés la panxa, expulso, i quan relaxo torno a omplir i la meva panxa s'infla. Puc i plup, i ho podem fer. Primer, potser és més fàcil que comenceu fent-ho de manera lenta per controlar una mica els cicles i després ho podeu anar accelerant. Aquesta és la respiració, aquesta és la mecànica i la intenció ha de ser de pujar tota aquesta energia i que passi al meu rec sanguini perquè pugi totes les meves defenses, perquè pugi tota la meva energia disponible i al mateix temps és com si desincrustés tot allò que no pertany a la meva essència i que estic disposat, que la meva intenció és deixar-ho anar. Al mateix temps que l'energia nova entra en mi i s'instal·la i s'expandeix, aquesta expansió fa que tot allò que no pertany a la meva essència, sinó que és fruit de la meva ment, allò que m'està limitant, allò que m'està fent com si fossin unes capes d'una ceba que impedeixen que jo brilli amb tota la meva essència, amb aquesta respiració, es va trencant, es desincrusta i he de posar intenció en deixar-ho anar, que passi a un altre nivell, que vagi a una altra realitat, que es transmuti, que es transformi, però ja fora de mi. D'acord? Anem a fer la prova, si volem. Podem començar a poc, fer-ho de manera més controlada i després ho farem més de pressa. Si podeu fer-ho amb els ulls tancats, potser prendreu més consciència d'aquest cicle, d'aquesta circulació d'energia en el vostre interior. Podeu posar una mà al pit i una mà a la panxa, si voleu, o, com us he dit, només una a la panxa, les dues a la panxa, o sense cap mà, com vulgueu. D'acord? Farem aquesta, que és la que ja us sona, que hem utilitzat en altres meditacions. D'acord? Comencem. Inhalant pel nas i exhalant també pel nas. I sempre controlant que quan jo inhalo pel nas la meva panxa s'infla i quan jo exhalo pel nas la meva panxa es desinfla. Anem a fer la prova. Anem a provar una mica més de pressa. Continua respirant d'aquesta manera i dona't compte, mentre ho fas, que tot el teu cos s'està activant. Pots notar
com més escalfor, com tota l'escalfor des del teu interior puja i s'expandeix, continua respirant d'aquesta manera i observa això que t'explico, sentiràs que la vibració puja des del més profund del teu interior i es comença a instal·lar i es fa pausible, com notaràs que augmenta l'escalfor en el teu cos, que augmenta la vida en el teu cos. En el mateix temps que estàs augmentant la teva energia en aquest moment, també estàs augmentant les teves defenses. Provarem ara una miqueta més de pressa. Inhala ara profund, llarga, de 4 o 5 segons. Inhala, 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 i exhala, i exhala, i exhala, i exhala. Torna a respirar lenta i profundament, d'una manera calmada. Inhala pel nas, exhala per la boca i observa tot el teu interior, sense posar-hi ment i sense posar-hi expectativa. Nota quines parts del teu cos es concentra més la vibració nova. Observa com tot el teu rec sanguini està treballant a fons, està repartint aquesta energia, fent-la arribar a totes les cèl·lules del teu cos. Observa l'augment de la temperatura en el teu cos. Estàs activat, activada, estàs disponible. Nota també, quan observes el teu interior, que la teva essència està més present i que t'has desfet, t'has desempallegat d'algunes capes d'inseguretat, d'inestabilitat, de por, de tristesa, de vulnerabilitat. Farem un altre cicle de respiració de foc. Si pots augmentar la velocitat, fes-ho. Si no, fes-ho a la velocitat que controlis els cicles. Ens preparem. Som-hi. Inhala profund i exhala. Passa a respirar ara, inhalant pel nas i també exhalant pel nas, amb els ulls tancats, observant el teu interior. Col·loca la punta de la teva llengua en el paladar, darrere
de les dents de dalt. Aquesta és una manera de tancar el teu cicle de l'energia entrant i sortint, de manera que l'energia que ascendeix del teu pit, fent aquesta forma amb la llengua, tancant els orificis d'aquesta forma de la boca i del nas, fem que aquesta energia torni a entrar a dintre. Aquesta és la màgia de l'energia toroidal. El que jo expulso entra a la terra i torna a sortir, i al mateix temps el que jo expulso per dalt puja a l'aire, a l'univers, torna a entrar a la terra i torna a pujar a mi. La famosa frase de que l'energia ni es crea ni es destrueix, l'energia està disponible i el que fem és utilitzar-la per al nostre benefici. Continua, si vols, una estona més amb els ulls tancats, observant el teu interior. I pren consciència que t'estàs desprenent, que estàs expulsant, estàs deixant anar una capa, 2, 3 capes que no pertanyen a la teva essència i que no necessites. Amb aquest ritme ràpid de respiració, esquerdes, tot el teu sistema comença a funcionar de manera explosiva i esquerdes aquestes capes de ceba, les vas trencant, les vas trencant, les vas trencant i al final es desprenen i les expulses. És una respiració d'energitzar i al mateix temps de deixar anar allò que no necessites, allò que no t'ajuda. Recorda inhalar i exhalar sempre pel nas. Amb els ulls tancats, col·locar la llengua en el paladar darrere de les dents de dalt. Pots posar una mà a la panxa o una mà a la panxa i l'altra al pit, o les dues a la panxa. O si et sents més còmode, pots posar les teves mans apoyades sobre els teus genolls. Si ho fas d'aquesta forma, arrepenjant les mans sobre els teus genolls, fes el mudra en què s'ajunten aquests dos dits, el dit gros i el primer que tanca. Són maneres de tancar els cicles de l'energia que recircula per tu. D'acord? Us ho mostro així, però la posició d'aquest mudra és arrepenjat sobre els teus genolls. Aquesta és la respiració de foc. No cal que comptis els cicles. Notaràs que arriba un moment en què tot el teu cos està activat i que comences a sentir alguna molèstia, o a l'esquena, o al coll del respirar. Aquell és el moment. La manera d'acabar aquest cicle és amb una inhalació molt llarga, de 4, 5, 6 segons, i amb una exhalació molt llarga. I continuar amb els ulls tancats, observant tot el que s'està movent en el teu interior. Observa on es concentra més l'energia, si la sents repartida o si se te'n va a algunes parts del teu cos. Observa com tot el teu sistema circulatori està repartint aquesta energia nova per tot el teu cos, comença a circular per les teves artèries, per les teves venes, per tots els teus canals d'energia que no són físics, d'acord? Per meridians, per nadis, és unes autopistes de l'energia que potser no coneixes i un altre dia us explicaré en un altre vídeo. Gaudeix d'aquesta respiració, és molt potent, fes-la asseguda sempre, no la facis estirada ni estirat, ulls tancats, sempre pel nas, llengua al paladar i seguint el cicle de la respiració que ja coneixes. Inhalo i inflo la panxa, exhalo i deixo que la panxa es contraigui. Molta salut, molta força.